Aula Digital ens permet qualificar en rúbriques i guies de qualificacions. És el que s'anomena qualificació avançada. En aquest videotutorial farem un exemple amb una tasca, encara que es pot utilitzar amb el fòrum, el taller, entre altres. Per començar a crear una rúbrica, el primer que s'ha de configurar és una tasca, concretament l'apartat de qualificació, mètode de qualificació i seleccionar rúbrica. Feta aquesta passa, entrarem en ella i al seu menú de gestió seleccionarem la pestanya de qualificació avançada. Aquí haurem de seleccionar l'opció de rúbrica. Seguidament, el botó de defineix el formulari des de qualificació des de zero. Encara que hem de pensar que si volem reutilitzar la rúbrica haurem de seleccionar crear un formulari de qualificació nou a partir d'una plantilla. En el nostre cas, començarem des de zero. Seguidament li donarem nom. La següent passa és anar introduint els criteris i els nivells. Com se mostra, clicant damunt aquí i posem el criteri que volem corregir. Així anirem afegint un nou nivell o un grup de criteris. Quan tinguem la rúbrica feta, simplement farà falta configurar les opcions de la rúbrica. Aquestes opcions van des del criteri d'ordenació dels nivells fins a si els alumnes han de veure la puntuació de cada nivell durant l'avaluació. El professor les configurarà segons el seu criteri. Desada la rúbrica, aquesta automàticament es vincularà a la tasca amb la que hem fet feina.